circular pel parc d'Olèrdola, en la que veurem senyals des de la prehistòria fins quasi pels nostres temps, i en la que gaudirem també d'algunes grimpades senzilletes però molt divertides i entretingudes. Una de les coses que quan són tombes olerdolanes és on hi ha més tombes de tot Catalunya, fetes així, petites, perquè normalment n'hi ha a Catalunya n'hi ha, però que n'hi hagin tan petites és que n'hi ha algunes que no tenen nom. Allà darrere n'hi havia una de petiteta. Que hi havia gent, sí, però... No. El començament és l'any 980. Aquestes tombes tenien la forma de les criatures, es distingeix clarament la forma del cap, i un rebaix lateral perquè permetés posar-hi les tapadores. Aquest forn està considerat una de les instal·lacions cimenteres més antigues de Catalunya. La seva característica és que treballava de manera continuada, és a dir, que no parava mai. Normalment feien servir el combustible el que era l'os, no? Però perquè un besavi meu portava Arribats a aquest punt, nosaltres vam anar cap a la dreta. Si haguéssim optat per anar cap a l'esquerra, al cap d'un centenar de metres hauríem arribat al peu del Pas de la Maricel, que és una mena de petita, curta via ferrada que ens porta a dalt de la cinglera. Aquestes són les que foten, no els hi falta alguna de carapé que s'enganxa més. Has de posar les primes. Per aquí s'escalava. És el que diu ell, per aquí fotia ramonats. Passava per les fletxes i surts Ah, dalt, sí que sí. a la sitja de dalt, que és maco de dalt, Hi ha una sitja amb un forat. No. Can Ximet, igual que Can Castellví, conserven alguna resta de pintura rupestres. Són difícils de veure, però n'hi ha alguna. Però sobretot es distingeix per la quantitat de forats que hi ha a les parets i les sitges que trobem, que demostren que això havia tingut força activitat en època medieval. Trobem aquells que estan allà dalt. Aquí per fer el primer fill. Tenies calor, tenies filla, tenies fred i t'acostaves molt. Haurem de repetir-les, Sí. N'hi ha ni les teves, oi?
Aquí baixàvem amb ràpel per allà al sostre, Sí, bueno. i llavors quan eres aquí baix anaves allà a sobre on hi ha el Vallès, i d'allà et tiraves la corda i foties pèndols. Fes el pèndol. Fes el pèndol. I tant. La gent aquí patien com a gossos, guaita. Oh. Tu creus per picar tot això? Oi, quina sitja aquí? Però com collons ho trencaven, això? Això no ho ha explicat el Joan, això. Si era l'aigua o aquesta devien ser les de l'aigua, no? Sí, però, escolta una cosa, per fer això, per picar això, Oh, mira. saps? Amb les eines que tenien en aquell Sí, sí, moment, sí. què collons feien això? Guaita? Va, ja he pixat. Ja em tocava. El de la dreta aquí... aquí. Ja està, ja ho tens, ja està teu ara, això. Ara agafa't amb la mà esquerra, amb la mà esquerra. Vaja, depèn de la passa que tinguis. Si tens una passa molt llarga, llavors sí. I van a parar allà baix, guaita, allà baix van a parar. Ni ho saben on te van a parar. I l'únic que va... Joan, jo, després d'aquí, més cap on hi ha ells, allà que deuen estar escalant. L'erosionat. Guaita, qüestió d'agafar-te la corda i així no... No, passa tu. Passa tu primer, que si no tenses, ni em fots baix. No, jo no puc... No puc... Veus com les tires tu? Ara, va. l'agafo, jo igual. Ja està bé, home. No te ramis el tren. No, sí, ja. Espera, Xavi, que et tiro. Cap de tornar a baixar o no? Tira la corda. Va lligada ja? Ja vosaltres, no cal que Tira, pugem. tira. Tira una mica. Tira cap allà, Toni. No, però si no voldrà pujar ningú aquí, el sabater no. Com es pot veure, hi ha uns graons tallats a la pedra que fan innecessària la corda, però sempre és millor posar-la per seguretat. Aneu al tanto, no fotem bromes aquí perquè... Però tu, així de cara? Home, no, No, de cara. Espera't, home. Vale, t'agafes ja? Sí. Agafa el Pere, ja tinc el peu. Espera tu un moment, anem baixant a poc a poc. Sí. Deixis anar, per ara el 912, que diguen rato ho venia, Aquest Vallès és tremend. Bueno, hi ha els graons. Posa't veus el parabol. Obre el més a l'esquerra, el peu.
Acabada la caminada i si en tenim ganes i els horaris de visita ho permeten, podem entrar dintre el que és el conjunt monumental d'Olèrdola, que la veritat és que és un lloc que val molt la pena i per un preu força assequible per gent com nosaltres, gent ja jubilada. L'entrada, de fet, val 5 euros. En aquesta part del vídeo només recullo una petita part del que va ser la visita al conjunt monumental d'Olèrdola, i el que em van semblar les parts més espectaculars de tota aquesta zona. El que més em va impactar va ser la necròpolis de Sant Miquel. Aquí sembla ser que hi ha tombes tallades totes a la roca, que venen des del segle VIII-IX, després de Crist. La veritat és que em va semblar un espai meravellós, extraordinari. Les tombes més característiques són les de tipus antropomorf, també anomenades olerdolanes, per ser en aquest lloc les primeres que es van donar a conèixer a l'inici del segle XIX. Aquesta tipologia es caracteritza per tenir la forma del cos, amb el cap diferenciat, i generalment estan tallades a la roca.